Els boscos i muntanyes de Castelló són dels més rics de la península en biodiversitat. Alberguen gran varietat d'espècies animals, ja siguin invertebrats, amfibis o aus rapinyaires. Una bona mostra del que els parlem s'ha recollit en un llibre en el qual han participat més de 15 científics de Castelló. Des de l'era dels dinosaures que habitaven les terres de Castelló fins al perill que representa la introducció de noves espècies. Els insectes, els rèptils del bosc, aus rapinyaires i mamífers. Més de 300 fotografies de gran qualitat recollides en un llibre, El batec del bosc, que ha necessitat 4 anys de treball i la participació de 15 experts en temes de natura, entre ells Abel Campos, periodista d'esta casa. El que més ens sorprèn d'aquest llibre és la fauna més menuda que hi ha al territori castellonenc, sobretot la fauna cavernícola molt desconeguda que viu a les cimes i a les coves litorals castellonenques única al món. El coneixement de la natura, combinat amb la tècnica fotogràfica i la paciència per atraure els animals i captar-los en el seu millor perfil i en llibertat, han fet possible obtindre unes instantànies inèdites del que passa en la vida cotidiana de les muntanyes de Castelló. El libro, yo creo que es una pequeña joya, por no decir algo muy importante, en el tema de lo que es de conocer la biodiversidad de la provincia. Y claro, sí que se citan los lugares donde se pueden ver para aquel que esté interesado tanto en hacer fotografía de naturaleza como abundar en lo que son estudios científicos de fauna. Pues está hecho con un rigor que nos acerca a detallar las especies tanto por familias, por taxones. El llibre l'ha editat la Diputació de Castelló. En bosque cerrado, pero no en